Els exteriors del Centre Cultural de Can Gruar es preparaven aquest dissabte ja des de primera hora del matí per donar la benvinguda als assistents a la primera edició dels Tastets de Tardor. Un esdeveniment que, sens dubte, ha estat la principal novetat d'aquesta sisena edició de la Fira de la Tardor. A les 6 de la tarda van començar a arribar els primers assistents i a partir d'aquí, i fins a les 10 de la nit, l'activitat i l'anar i venir de persones va ser constant fins a superar els més de 1.000 assistents. Aquesta està la primera trobada gastronòmica de Vilablareig, on tots els restaurants del poble van oferir la seva millor cuina casolana de tardor, una cuina que va captivar a tothom. Està molt bé, ens agrada molt i ha sigut una iniciativa molt, molt bona. Espero que l'any que ve es repeteixi. Està tot boníssim. Bueno, la Fideuà està boníssima, esplèndid, molt bo, molt bo, molt bo. L'any que ve repetim. Molt contentes. I bona cosa posen, eh? Està molt bo el que posa. No, i és el que era pel poble, tu. Sí, home. El poble està... És que poder feia falta, que quedava insípid només. I això sembla que m'agrada. Tota iniciativa, i que sigui per al poble i per a fer un, no sé, una miqueta més de rubric de poble i tot això, sempre serà positiu. I concretament la qualitat de les coses trobo força bones. O sigui, està bé. Anem fent un tastet, que és l'important, uns bolets boníssims, una hamburguesa també riquíssima i anar passant el dia, a la tarda, millor dit. Doncs penso que és una bona iniciativa per donar a conèixer la gastronomia de Vilablareig a la província. La cuina de tardor, però, encara no ha acabat i és que durant la setmana del 22 al 29 de setembre els restaurants del poble oferiran els tastets de tardor en els seus menús diaris. Els restaurants participants són Cònic, Restaurant Marcos, Restaurant Mengar, Restaurant La Temporada, Restaurant Migdia i Restaurant Imperial Parelló.